realitzarem uns quants exercicis d'estirament de cames. El primer que farem serà en aquesta posició, asseguts, cames estirades. I el que farem és doblegarem la cama i ens la portarem així creuada sobre l'altra. Ens agafarem amb la mà contrària al genoll i l'altra mà la posarem aquí al costat i girarem el tronc com si volguéssim mirar-nos aquesta mà d'aquí darrere. Sempre esquena ben recta i mantindrem la sensació d'estirament en tota aquesta zona glútia. Per al següent estirament el que farem és deixar una cama estirada i l'altra la doblegarem aquí. Simplement el que hem de fer és intentar anar a tocar la punta dels dits o la punta del nostre peu. Intentem fer-ho amb l'esquena ben recta, simplement anem a tocar la punta del peu. Per a fer el següent estirament ens estirarem panxa amunt i el que farem és agafar-nos la cama doblegada contra el nostre cos, mantenint l'altra cama totalment estirada. I en aquesta posició fem força amb la cama cap al nostre cos, mantindrem l'estirament de la part posterior de la cama i relaxarem la zona de les nostres lumbars. Per al següent estirament ens tornarem a estirar panxa amunt i aquest cop el que farem és agafar-nos els dos genolls i apretar-los cap al nostre pit, deixant la resta del cos, la resta d'esquena relaxada al terra i mantindrem aquesta força de les cames cap a nosaltres i mantindrem la sensació d'estirament. Per últim, el que farem és un treball de mobilitat del nostre maluc o de la nostra cadera. En aquesta posició, asseguts amb els genolls doblegats, el que farem és portar els dos genolls cap a una banda, deixant les dues cames doblegades en el mateix sentit. I en aquesta posició el que farem és pujar el cul i ficar la cadera endavant. Tornarem al terra i farem el mateix cap a l'altra banda. Cames doblegades i pugem la cadera i fiquem la cadera endavant.